escolta el conte? Escolta el rei. Tota l'hora, no? Sí. I qui l'ha fet aquest conte? Heu fet una mica entre tots, eh, que sí? Sí. Sí. Uns l'heu començat, els altres heu fet a la continuació i els altres l'heu acabat. Sí. I avui el llegirem tot sencer perquè s'han de juntar les tres parts, no? Sí. Sí. I a mesura que l'aneu llegint, sabeu què farem? Doncs l'Agnès Pla, que és un artista d'aquí a Guissona, l'anirà il·lustrant perquè us ha preparat les il·lustracions amb cartolina i anirà fent una miqueta doncs, el que va passant o anirà mostrant ella amb les seves il·lustracions. Val? A veure si us agrada. Llegiran els vostres companys i companyes i aniran passant un després de l'altre i quan acabin, què heu de fer? Molt bé, heu de fer un fort aplaudiment. Eh? Doncs ja podem començar. Sabeu com es titula aquest conte? Molt bé, els tres pirates i el Marc Márquez. Sí? Doncs comencem. Hi havia una vegada tres pirates que es deien Barba Blanca, Barba Blava i Barba Verda. Aquests pirates vivien en una illa deserta al mig de l'oceà, plena de palmeres, flors i formigues verinoses. Un dia d'estiu, amb el cel marró i el mar en calma, en Barba Blava va sortir a pescar amb la seva barca blava. Estava molt afamat, mirava el mar per trobar sardines i va sentir soroll. Era la moto d'aigua del Marc Márquez. El motorista, que anava acompanyat del Leo, la seva mascota, un lleó marí petitó que nedava alegrament al voltant del seu amic. En Barba Blava, que tenia mala bava, va tensar la seva barca a la moto del mar i va capturar el lleó marí. Torna'm el lleó, és el meu amic, va dir el mar. Amic? No te'l tornaré. Jo l'he pescat, tinc molta gana i me'l vull menjar. Ja, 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 va respondre en Barba Blava. En Barba Blava va tornar a l'illa on esperaven els seus companys pirates, que havien vist l'escena des de la platja. Ha, ha, ha! Mireu que he capturat, va dir en Barba Blava tot content. Oh, que bé, va dir en Barba Verda. A mi no em sembla gens de bé el que has fet. No m'agrada. L'hauries de deixar en llibertat o donar-li al Marc Márquez, va dir en Barba Blanca molt disgustat. El Marc Márquez, que havia seguit en Barba Blava i en Leo, el seu lleó marí, fins a l'illa deserta, va escoltar com en Barba Blanca deia que no hi estava d'acord i es va posar molt content. En Barba Blanca va descobrir el Marc Márquez que estava amagat darrere d'una palmera. Gegant, què fas aquí, va dir en Barba Blanca. M'ha agradat molt el que has dit de la meva mascota, Leo. M'hauries d'ajudar a recuperar el meu amic, va dir en Marc. Sí, va, t'ajudaré, però no sé com, va dir en Barba Blanca. En Marc Márquez i en Barba Blanca van pensar una solució de com el pirata va escapar. Ja ho dic, fes una cursa i qui guanyés queda el lleó marí i estic d'acord, va dir el mar. El pirata Barba Blanca va convèncer els seus companys que era la millor solució era fer una cursa per
veure què es quedava amb el Leo. Els pirates van acceptar la proposta i es van preparar. Més tard, quan tothom estava enfeinat, el pirata Barba Verda va posar diferents trampes al bar per intentar que guanyés el Barba Blava. I va posar una bomba d'aigua, unes xarxes, gàbies flotants, a més va intentar espatllar la bota del barbarquí. Tot estava a punt, ell va en calma i els participants del seu lloc de sortida. Quan la posa va començar, el Leo, que estava en una gàbia i era molt espavilat, va reservar els barrocs i es va escapar. El Leo es va amagar sota l'aigua perquè ningú sabia. Llavors, van a treure les trances que el pirata Barba Verda i el Barba posat al mar. I es va col·locar el carril del Barba Verda. Quan la moto del mar cada vegada anava més a poc, de sobte va sentir un crit tan gran com l'oceà. Era el Barba Blava, que havia quedat tancat en una gàbia per les 11.000 piranyes. Què ha posat aquesta gàbia aquí? Quan l'enxampi, el lligaré amb mans i peus i llançaré els taurons. Entès i això, el Barba Verda es va posar vermell com un tomàquet perquè ell ho havia posat al carril del mar i no entenia que havia pogut passar. Llavors, el Barba Blava el va mirar molt enfurismat i va cridar-li. Ja pots començar a córrer poca solta, que quan t'enxampi ja saps què faré. Ets un trampós i un mentider, però amb el Barba Blava no s'hi juga. Amb la moto gairebé aturada i mig desmuntada, el Marc Márquez va arribar a la meta gràcies a les onades del mar i les seves habilitats damunt de la moto. Només creurà, l'arribada de la moto es va parar de cop i les peces van començar en contacte. El mar va saltar l'illa ràpidament tot mirant aquest trist espectacle. Va veure com de cop i volta la placa amb el número 93 tornava a pujar a la superfície. El seu amic Leo l'havia agafat. Era lliure. El mar va mirar el pirata dins de la gàbia i li va dir: si ens promets que ens deixaràs tranquils, et traurem d'aquí. En Barba Blava va veure que era la seva única oportunitat de sortir d'aquell parany i va respondre: d'acord, us deixaré marxar, però el Barba Verda em sentirà. Si vols sortir d'aquí, has de perdonar-lo. Finalment, el mar va saltar. Finalment, el Barba Blava va perdonar el seu amic, el mar, amb l'ajuda dels altres pirates. Van aconseguir trencar el pan i alliberar el seu company. La moto del mar reposava dins el mar, però la del Barba Blava encara funcionava. Els animals que hi havia al fons eren molt perillosos i era arriscat anar a recuperar les peces. Llavors, el pirata Barba Blava va decidir regalar-li la seva. Si vols tornar a casa, accepta la meva moto. El pirata Barba Blava li va dir al seu company Barba Blanca: tenia raó, hem de deixar els animals en pau, en llibertat i en pau. En llibertat i en pau. El Leo és un bon amic, així que sortim a pescar. Tinc una gana que em devora. I així va ser, com el mar i el seu amic Leo van abandonar l'illa i els pirates van pescar unes sardines i les van coure en un bon foc. Si alguna vegada viatges a una illa i veus
com floten les peces de moto d'aigua, no en tinguis cap dubte. Són les peces... Són les de la moto de Marc Márquez. Catacric, catacrac! El Leo i el Marc ja s'han alliberat i aquest conte s'ha acabat. Heu fet un conte molt bonic entre tots, eh? Estel ple de...